Una vuitantena de nenes i nens des de P4 a segon d'ESO participaran durant aquest mes de juliol al casal que comenci, organitzat per l'Escola Municipal de Música de Banyoles i l'Aula de Teatre. Es tracta d'un casal d'arts escèniques en el que els infants practiquen música, teatre, dansa i també fan activitats de lleure. Donada la situació d'aquest any i les noves mesures de seguretat que s'han de seguir, des de l'organització han hagut de modificar una mica la dinàmica de les activitats. Tot i això, continua sent un casal d'arts escèniques. La distància entre els participants l'hem de respectar i, per exemple, tot el que és dansa, doncs, si abans fèiem danses més en grup o en parelles, ara és més individual, els exercicis de teatre també, i la part de música sobretot és el tema de compartir material, que hem intentat doncs, fer música a través de percussió corporal, que no necessitem agafar cap material, o per exemple avui que han portat ells instruments, cadascú s'ha portat un instrument de casa i tocarà el seu instrument, per evitar el tema de compartir material. Però una mica l'essència és la mateixa, vull dir, és continuar fent música, teatre, dansa, lleure i disfrutar una mica i aprendre de les arts escèniques. Pel que fa als participants, la directora de l'Ateneu Centre Municipal d'Estudis Musicals, Clara Martinell, ha explicat que les inscripcions aquest any han estat lleugerament inferiors a les de l'any passat. Inicialment, la previsió era que el casal durés els mesos de juliol i agost, però finalment s'ha optat per només oferir les activitats durant el mes de juliol, ja que a l'agost hi havia molt poques inscripcions. El casal que comenci va començar dilluns passat, 29 de juny, i s'allargarà durant 5 setmanes fins al 31 de juliol.